Bon dia a tothom. Avui veurem com modificar el títol d'una diapositiva mestra. Primer de tot haurem d'entendre què volem dir amb això del títol, d'acord? Quan nosaltres estem a la pàgina de propietats sense haver seleccionat res, estem a la diapositiva en si, hi ha una cosa que es diu disposicions. La primera és no hi ha res, d'acord? Això senzillament és un fons que hi he donat a la diapositiva mestra, d'acord? Si faig una diapositiva nova, em surt el mateix, d'acord? La línia. Molt bé. Què són això de disposicions? Fixeu-vos que aquí ens parla de diapositiva en títol, ¿vale? Aquí ens parla de diapositiva en títol i contingut, diapositiva en títol i contingut. ¿Vale? Sempre que parla de títols és quan hi ha aquests quadres que hi ha aquí, d'acord? Això són els títols i els quadrats són continguts. Jo agafo aquesta disposició i l'aplico. Em diu que aquesta és una àrea de títol, diu afegir un títol, i aquí podem afegir fer clic per afegir un text, això és el text patró, o podríem anar per aquí per inserir una imatge, una taula, un gràfic o un vídeo. D'acord? Les diapositives mestres ens permeten establir un tipus de format per tots els títols, és a dir, per totes aquelles disposicions en què hi hagi un títol, com són totes aquestes d'aquí. Com ho fem, això? Doncs molt fàcil, ens anem a visualització mestra, i ara fem un clic al títol que hi ha. Perdó, aquesta diapositiva mestra el que té és un requadre, aquí blau, l'apartaré per poder fer un clic amb el títol i modificar-lo. Aquí hi ha el títol. Diu, feu clic per editar el format de text del títol. Per tant, jo vinc aquí, i se m'obre, a propietats m'ha canviat, i ja tinc tot un seguit d'opcions. Jo, per exemple, puc definir que els meus títols siguin, doncs, de Lucida Sans, d'un tamany de 40 i d'un color, doncs, lila. D'acord? Sí? Ara estan centrats, podrien esquerra, dret, justificat, etc. Podria definir com queden respecte a l'espai, si a la part de dalt, centrat, o a la part de baix. D'acord? Si hem centrat. És a dir, hi ha tot un seguit d'elements que puc modificar. A més, fixeu-vos que ara estic amb el text, que hem dit Lucida Sans 40, he canviat aquest color. Si jo faig un clic, perdó, ara no estic amb el text, ara estic amb l'àrea del títol, d'acord? Aquesta àrea jo li puc donar un emplenament, puc dir, doncs mira, a més, volem que això tingui un color que sigui, jo què sé, aquest. I tots els meus títols seran d'aquest estil. Sí? En aquest cas, justificat a l'esquerra, amb aquest tamany, aquest tipus de lletra i amb un fons blau. Anem a veure, tancar la disposició mestra. Si jo agafo aquesta d'aquí, quan em vinc a escriure aquí, títol 1. D'acord? Una altra diapositiva, amb un altre format, aquesta d'aquí. Faig una altra, diapositiva nova. Totes aquelles on tingui un títol sempre seran d'aquest format que he definit. Sí? D'acord? Jo els havia definit que en quedessin alineats a l'esquerra, per això tots els títols en queden alineats a l'esquerra. D'acord? Vale. Títols vistos. Anem a veure què és l'altra part, tornem a visualització mestra, que és el format del text de l'esquema. A veure, quan jo em poso sobre el text, d'acord? Fixeu-vos que aquí puc establir per cada nivell de l'esquema el tipus de lletra que vull. Per exemple, vinc al primer i dic que el primer serà, doncs mira, Agenci FB i tamany 36, d'acord? Fixeu-vos que no ha canviat, perquè això és el format que té aquí, però en veritat sí que ha canviat. Si jo me'n vaig a tancar la visualització mestra i em poso aquí, on estic escrivint és un format Agenci FB amb tamany 36.
d'acord? Encara que no ho posi, importa el que canvieu, d'acord? Per tant, em torno a visualització mestra i dic, el segon esquema vull que sigui, doncs mira, perquè ho veiem clar, anirem fent la següent, Aleph, i si jo havia dit 36, doncs li diré 32, d'acord? No passa res, sembla que no m'ho canvia, però sí que m'ho canvia. I aquí agafarem el tercer, l'Algerian, i hem fet 36, 32, i ara farem 28. D'acord? Anem a comprovar-ho que ens hagi fet bé. Primer nivell és Agency 36. Baixo a baix i amb el tabulador em moc cap a la dreta. I per tant em canvia. I això ja és Aleph 32. Aleph 32. D'acord? Torno un més i això moc a la dreta i això ja és Algerian 28, com havien quedat. D'acord? Per tant, ja hem vist com podem canviar els tipus de lletra i els formats. Això em servirà per cada diapositiva nova que jo obri. Sempre que agafi una amb la que hi hagin continguts, aquí, el primer serà l'agència, el primer nivell serà aquest, el segon nivell serà l'Aleph, i el tercer nivell, si em vaig cap a la dreta, serà l'Algerian. Sí? D'acord? Què més podem canviar? Podem canviar, per una visualització mestra, em vaig a l'esquema, i puc canviar els tipus de pics, és a dir, les marques. Fixeu-vos, estan aquí. Per exemple, el segon nivell té una ratlleta. Doncs jo puc venir aquí i dir, no vull que sigui una ratlleta, vull que sigui una X. No m'ha fet el canvi, però sí que ho ha fet. No es veu, però sí que l'ha fet. Al tercer nivell, vull triar més pics, a veure quins més hi ha. Llavors podria buscar algun altre tipus. Selecciona, doncs mira, jo què sé, el solet aquest. D'acord. Quan tanco, fixeu-vos que poso aquí, em moure'm a la dreta. No m'ha guardat el tipus de pic. El sol l'havia canviat, perdoneu, l'havia canviat al primer nivell, no al segon nivell. Veieu que està aquí el sol? Bé, en qualsevol cas, podem canviar els pics. I res, no hi ha gaires coses més a comentar d'això. Ja ho tindríem, d'acord? Fins la propera.